El centre de formació pràctica ha estat acreditat com a centre SolidWorks, el que li permetrà ampliar l'oferta formativa en l'àmbit de la fabricació mecànica i acreditar els alumnes amb certificats oficials reconeguts internacionalment. SolidWorks és un programa àmpliament utilitzat al sector industrial en els àmbits del disseny de peces i conjunts 3D, mecanismes i cinemàtica, anàlisi i simulació per elements finits, simulació de fluids, motlles d'injecció, sistemes elèctrics, mecanitzat per control numèric, fabricació additiva, disseny sostenible, visualització avançada i documentació tècnica. I això vol dir que els alumnes que vinguin aquí a certificar-se amb SolidWorks tindran una titulació reconeguda mundialment de la marca SolidWorks, que estan estesos per tot arreu, i això ho poden incloure en el currículum, perquè moltes vegades dius, sí, jo puc ser fent el programa, però això és un reconeixement oficial de la pròpia marca. Esdevenir centre acreditat SolidWorks permet al centre de formació pràctica disposar de 60 llicències educatives del programa, que inclouen la màxima funcionalitat. A més, els alumnes podran disposar d'una llicència com la del centre als seus ordinadors personals per estudiar i fer pràctiques des de qualsevol lloc. El programa també ofereix material lectiu als professors, amb nombrosos cursos en diverses matèries d'enginyeria i fabricació mecànica. El SolidWorks és un programa de disseny que ens permetria modelar peces per al final poder arribar a fabricar no només peces, sinó maquinària. Tu comences dissenyant peces que les montes entre elles per acabar formant un conjunt i poder treure el que són els plànols, per llavors poder-los enviar a un taller i fabricar les peces o les màquines o el que convingui. D'altra banda, a partir d'ara, el centre de formació pràctica serà centre certificador dels alumnes en els seus coneixements de SolidWorks. Aquesta certificació es fa mitjançant exàmens unificats internacionalment, que tenen validesa per tota la vida professional de l'alumne i que són molt ben valorats per les empreses industrials a l'hora de seleccionar especialistes amb coneixements pràctics.